És important que els nens i les nenes sàpiguen gestionar les seves emocions. És una habilitat social, és una habilitat relacional. En definitiva, serveix per viure millor. És important pels nens i per les nenes, però és important també pels adults. Si nosaltres gestionem les nostres emocions, les coneixem, vivim millor, estem millor i tenim més benestar. Els contes són una de les eines més poderoses que jo conec per elaborar les emocions, perquè construeixen un escenari de fantasia, un escenari a l'imaginari dels nens i les nenes, on poden elaborar de manera real les seves emocions. Sí que és veritat que el que passa als contes és fantasia, però l'elaboració de les emocions, allò que ells senten i allò que poden treballar emocionalment, és de veritat. Doncs és a partir d'aquella emoció, que és una experiència pròpia que està tenint el nen, que nosaltres podem ajudar-los a construir aprenentatge. I els contes recullen qualsevol mena d'emoció, fins i tot la que nosaltres, com a adults, a vegades no ens agrada que mostri o no tenim permès que ell mostri, com per exemple l'enveja, la gelosia, la ràbia, l'agressivitat, coses que nosaltres com a adults a vegades no permetem gaire que ells mostrin, expressin o sentin, està recollida en algunes de les històries, com per exemple en els contes clàssics. El nen acostuma a identificar-se amb el protagonista del conte, amb l'heroi del conte, que és aquell que se'n surt de les dificultats, que és aquell que lluita, que acostuma a passar els 3 perills i al final se n'en surt, el que aconsegueix un èxit. El nen acostuma a identificar-se amb aquest personatge bo. Per això és molt necessari que el bo sigui molt bo i que el dolent sigui molt dolent, perquè els valors que incorpora el personatge bo són els valors que el nen desitja i per això s'identifica més fàcilment amb aquest personatge. Jo diria que no tots els contes són útils per treballar l'educació emocional o per acompanyar l'educació emocional, i diria que precisament els contes que no estan pensats per treballar l'educació emocional són els que tenen un impacte més profund en les emocions dels nens i les nenes. La gràcia de les emocions, de l'aprenentatge que genera, és quan et poden tocar a nivell profund. I els contes que estan concebuts per ensenyar alguna cosa no toquen aquestes fibres, no toquen l'ànima. Llavors no tenen un impacte emocional per molt que estiguin pensats per treballar les emocions, no tenen un impacte emocional tan fort com poden tenir els contes de fades, per exemple. Per triar bones històries per explicar als nostres infants, diria que triem històries que no ensenyin res, que no serveixin per res, sinó que siguin obres d'art, que siguin obres literàries, que sigui bona literatura, que siguin contes clàssics dels que porten centenars i centenars d'anys entre nosaltres, explicant-nos com és l'ésser humà en totes les seves facetes, en les que són més lluminoses i en les que són més fosques. Una altra cosa important a l'hora de triar un conte és escoltar la demanda de l'infant. Moltes vegades els nens necessiten poder elaborar una resposta psicològica, emocional, a algun conflicte intern que tenen, alguna preocupació, algun enuig que tenen interior, i moltes vegades és el conte el que els permet arribar a aquests llocs. Per això a vegades ens demanaran 8 nits seguides al mateix conte, i és important poder accedir a aquesta demanda i poder explicar-li, perquè el conte li està oferint una resposta que potser nosaltres no tenim, però la història la té i amb ell li permet anar elaborant alguna cosa emocionalment.